és un minut que, naturalment, vull dir una cosa, i és... aquest any fa 30 anys que això del Cafè Central funciona. Abans del Cafè Central hi vam haver dues iniciatives editorials més, de manera que jo porto com uns 40-50 anys, som molt vellet, per tant, ja pot ser això, eh? Fent llibres dels altres. I jo recordo bé que quan vaig començar a ser editor, una persona em va preguntar, diu, et faràs molts enemics. Jo vaig ficar parat, no? Perquè segurament dec tenir enemics, però no en tinc cap d'apuntat, és a dir, no em consta, enemics, eh? Vull dir, hi ha gent que els té els cor, és malament, això és indubtable. I dic, hòstia, per què ho dius? Clar, perquè hauràs de dir no a gent que presentaran un llibre i hauràs de dir no. I tindràs un enemic. Bueno, jo vaig dir, és igual. 30, 40, 45 anys després de fer d'editor i coses d'aquestes, jo més puc dir que l'edició de poesia i la vida de literària més o menys intensa que he pogut portar m'ha donat, sobretot m'ha donat amics. Vull dir, els meus amics, molts venen d'aquí. La persona que des del punt de vista literari doncs, he treballat més, que és en Víctor Sunyol, prové de que l'any 82 ell, el seu primer manuscrit, m'ho va enviar a mi. Jo no vaig entendre res. Dic que ja anàvem així. Hòstia, però què passa aquí, no? I ho vaig anar mirant, perquè vaig pensar, mira, tio, això deu voler dir alguna cosa, anar mirant, i després em va semblar que era molt bé, aquestes coses. És a dir, en Víctor, que és això, un amic de l'ànima, això, connectes, ens coneixem i som amics doncs, des de l'any 82-83, per tant, no sé quants anys són això. I tants, que no citarem, gent que... Per tant, això, la poesia, en aquest cas, en totes les seves formes, el que m'ha donat és amics, que és l'únic que de debò val la pena. I en Xavi, des del primer dia que vaig entrar no a la Juanita, sinó a baix, al carrer de l'Amistat, ens vam fer amics. Perquè és que jo vaig pensar, aquest tio està tan loco com tu, o més. O més, perquè acaba muntar una llibreria, i com, i sí. I és que, bueno, això els bojos ens acostem, no? Doncs, per tant, aquesta era una cosa. L'altra cosa que és penosa és que fa 3 dies va morir una gran poeta que la Corina que tenim aquí, que li agraeixo moltíssim que hagi vingut avui, la Corina el va traduir al català i Godall el va publicar, que és L'ocell roig. La Mary Oliver va morir això, no? Fa 3 dies, dijous o divendres, no recordo. I jo crec que és d'aquells llibres que en el moment en què el vaig llegir, i en unes circumstàncies molt especials, al mig del bosc, i no diré més, vull dir, és una lectura d'aquelles gairebé profètiques, no? Vull dir, és un trasbals. I, bueno, jo li demanaré a la Corina després si ens vol llegir un poema d'homenatge a la Mary Oliver, perquè... I l'altra cosa, ahir va fer 100 anys que havia nascut Joan Brossa. Jo no diré res perquè ja tothom en parla i tothom era amic del Brossa. Jo el vaig saludar dues vegades, però jo que els vaig dir davant de la gent així, més aviat dic bon dia i no dic ni que m'agrada molt la seva poesia, per tant. Però sí, el vaig saludar dues vegades, més enllà de la persona, que era una persona amb un sentit, amb una intuïció de l'ús de les paraules adequades en cada moment, no? Era una cosa brutal. Tenia un moment que havia de dir una ironia, que era molt irònic, doncs li sortia d'immediat, etc. No? I és un, bueno, és evident que és un dels nostres grans, grans poetes. Ha estat una persona incòmoda, justament perquè no va voler mai
menjar del plat dels amos, no? Menjar a part ell. I jo crec que li devem, home, aquest invent de dau al set i aquest invent de tot aquest art que als anys 50 va emergir i del qual em sembla una mica que gairebé nosaltres som els hereus, no? de tot això, doncs li devem amb ell. I com a poeta, bueno, és que va fer tanta obra que des de les sextines, que són més o menys convencionals, o una mètrica i una joia, fins a la poesia visual, fins a la poesia més aforística, va tocar de tot, el teatre bestial, el teatre que no se'n parla, etc. No? I no sé si el viu vist mai fins als romans. Al llarg d'aquest any segur que se'n parlarà molt. Ahir, de fet, el diari Ara va fer una cosa que vaig trobar fantàstica, no? Va anar publicant poemes. És meravellós, no? Anaves, llegis aquesta merda del Vox i al costat deies, hòstia, menys mal, no? Et sortia un aforisme d'aquests del Brossa que deia, encara hi ha vida, no? Sí, a mesura que anaves avançant amb les desgràcies que ens envolten. Bé, no, perdoneu que tinc una tendència a enrotllar-me massa. No molt, sinó massa. Gràcies per tots per ser aquí. Aquí a la meva dreta, l'Alícia Casadesús, que és la discreció feta persona, i jo diria que és una de les artistes costa de dir aquests noms, no? Una de les artistes més importants. Bueno, això sabem que no vol dir res, però jo sí que ho dic, que és una dels artistes més importants que prenen el seu treball d'una manera molt i molt seriosa. Més aquí darrere també n'hi ha un altre que ja ni gosaré ni dir el nom, de tan discreta que és, que es fondrà, si ho dic. Però també, és que són la gent que justament fan treballs, des del meu punt de vista, més interessants. Vull dir, no cal sortir al diari per fer bé l'obra. Dit això, l'Alícia fa com uns 20 anys, jo la vaig conèixer, 20 anys, no? Sí. De tot ja comença a fer molt temps. Ella va fer un treball, es va dir Llauró, i que era un treball que va fer a la subcomarca, com li vulguis dir, del Cabrerès. Això està al nord d'Osona, que és un lloc encara ara no massa fet malbé, i no gosaré dir gaire més coses perquè allò no s'inundi ara de gent a passar els caps de setmana, però va. I aleshores ella va escollir 12 espais magnífics on cada mes, un dia al mes, ella feia una instal·lació, performance, etc., amb un artista diferent. Un músic, un poeta, un ballarí, un agent de teatre, etc., etc. Això va ser una experiència bestial. Jo vaig tenir la sort d'assistir gairebé a tots. Sé que algun dia vaig fallar, però... Sí. I clar, agafava tot el cicle de l'any. Que va començar a l'estiu i va acabar doncs, abans de final de la primavera. No? I anaves veient, a més, doncs, l'evolució de la natura, d'aquella natura que anava canviant a mesura que anava passant. En allà hi van passar doncs, això, tots aquests diferents artistes. A partir d'aquí, ella va anar treballant i fa uns pocs anys, 4 anys o 5, no sé què, un dia em va escriure un correu. I a partir d'aquí, que continuï l'Alícia. Bé, doncs, jo sento l'obra d'Antoni molt propera al meu treball i de fet sempre diem que parlem molt de les mateixes coses però amb llenguatges diferents i és per això doncs, que bueno, a partir del Llauró ell m'havia dit si algun dia vols fer alguna cosa i bueno, va anar passant el temps i doncs un dia això, li vaig escriure un correu i convidant-lo una mica a dialogar, a parlar amb mi i aquí vam començar bueno, una correspondència que en el que jo en aquest correu doncs, li enviava les reflexions per allà on jo estava passant en aquell moment i una peça fotografiada i el convidava doncs, això, a respondre de la manera que fos, no?
Ell em va respondre amb l'entusiasme i la generositat que sí coneixeu en Toni, ja sabeu, i em va regalar doncs, un micrograma, un petit poema. I a partir d'aquí doncs, vam anar elaborant aquesta correspondència. A partir del micrograma jo vaig elaborar una altra peça, a partir de la peça ell va fer un altre micrograma, i tot aquest treball doncs, va durar uns 4 anys en el que era aquesta... No tant una il·lustració dels poemes o una il·lustració de les peces, sinó que una mica cada treball o cada, era una resposta, ens donava una resposta al que un deia, però a més una pregunta. No? I amb això es va anar fent com un tot, no era una cosa i l'altra il·lustrada, sinó una cosa que es va anar com un engranatge que va anar formant un sol tot, i això que deia va durar uns 4 anys. I després doncs, un dia vam dir, tenim molt material, potser ho podríem ensenyar, no? I vam decidir ensenyar-ho, però d'una manera també molt particular, perquè tot aquest treball l'havíem anat disfrutant molt escrivint o treballant amb molt de temps, amb molt de silenci entremig, i llavors volíem que la manera d'ensenyar doncs, també respongués una mica a aquest esperit, no? Que també tingués això, aquest silenci i aquest temps, no? Per mirar les coses. A part, jo estava també tota una reflexió de com mirem l'art, és una cosa que em preocupa, no? de la mirada sobre l'art i sobre el món en general, però sobretot sobre l'art. I llavors, per totes aquestes coses, la manera d'ensenyar l'obra era important, no es podia ensenyar de qualsevol manera, sinó que perquè tingués aquest temps, aquest silenci, perquè procurés aquesta mirada que nosaltres creiem que havia de tenir l'obra, doncs ho vam ensenyar d'una manera particular, que era... Vam situar l'obra en una ermita romànica, al mig del Coll de Cabra, es diu Sant Miquel de Cererols, i allà doncs, l'obra eren unes instal·lacions i els poemes d'Antoni que anaven canviant cada... Això es va ensenyar durant 4 mesos, l'últim cap de setmana de cada mes, es podia veure dissabte i diumenge, i cada cap de setmana, cada mes, era un treball diferent, no? Un treball i uns poemes diferents. Llavors... Estava en aquesta ermita doncs, perquè ja el romànic en si doncs, té aquest esperit, aquesta intimitat, no? I això ens anava bé doncs, per mirar l'obra. Està al mig de la natura i la natura doncs, és una cosa de la que parlem molt en Toni i jo, si més no parlem des de la natura. S'havia de caminar per arribar-hi, que això també per l'experiència en aquest treball que us diu en Toni del Llauró, doncs, sabíem que també procurava una obertura de sentits i un temps que ajudaven a mirar l'obra i s'esdevenia en el temps, no s'ensenyava de cop, sinó que tal com s'havia fet a poc, doncs també es veia, es podia anar rebent a poc. Llavors vam preparar, a més, una manera d'arribar a l'ermita, reuníem la gent en una casa de pagès al mig del bosc, una cabanyeta molt petita, i allà els convidàvem doncs, a un te, una conversa i a llegir algun poema. Com que la gent anava arribant doncs, de mica en mica, donava temps per estar amb cadascú una mica i parlar del que fos. I llavors els convidàvem a caminar sols per anar bé, perquè es camina d'una manera diferent que si vas acompanyat, i ens semblava doncs, que era la manera adient també per veure l'obra, per un camí de camps, un camí que durava uns 3/4 d'hora fins a l'ermita, i aquí vam preparar doncs, unes petites intervencions plàstiques, poètiques i també sonores, amb unes intervencions d'en Sergi Estragués, que ajudaven una mica a estar en el lloc, en el moment, i anar preparant la mirada per arribar a l'ermita. I ens semblava que aquesta era la manera de veure-la, potser quan arribaves a l'ermita doncs, t'interessava més o menys, però la manera que s'havia d'ensenyar era aquesta, creiem, no? I llavors el que va passar és que, clar, l'obra no era només el que hi havia a l'ermita, sinó que l'obra era també el camí i la persona caminant-lo, que van contribuir a ser part de l'obra d'una manera tan important com l'obra mateixa. No? I una mica la manera d'ensenyar va passar a formar part implícita de l'obra mateixa. Llavors, quan la gent tornava, tenia com necessitat la majoria de compartir l'experiència, amb la qual cosa nosaltres n'hem sortit, doncs... molt i molt enriquits de tot el projecte. Això va ser una mica
O sigui, Microgrames té aquesta part de procés que va durar aquests 4 anys, la manera d'ensenyar-ho, de mostrar-ho, que van ser aquests 4 mesos, i després doncs, la tercera part seria aquest llibre que hem pogut fer, que recull els altres dos i afegeix un plus, a més, i aquí doncs, hi ha una mica les correspondències, algunes de les correspondències que ens vam enviar amb en Toni, així tal qual, que si les llegeixes, penso, del començament al final, bueno, pots anar entenent un procés de treball, que n'hi ha doncs, tants com artistes, suposo, i com poetes, però aquest és un i el pots resseguir bastant a partir de les correspondències. Llavors hi ha tot de textos que alguns parlen d'art en general i els altres doncs, de Microgrames en concret. I després l'obra i els poemes i unes traduccions a l'espanyol, al castellà i a l'anglès. No, això és Microgrames, que bueno, la paraula Microgrames no és un invent, sinó que hi ha aquest escriptor suís Robert Balzer, que és, els que el coneixeu ja sabeu que és sorprenent, com a mínim, dir-lo. I Robert Balzer, quan va morir, que va morir el dia de Nadal de l'any 56, la nit, el dia de Nadal, perdó, no la nit, sinó el dia, i va tenir un atac de cor i va quedar, hi ha una fotografia, no?, que l'immortalitza ell, damunt la neu, amb el seu bastó, amb el seu barret, i ell amb el seu abric estirat així, perquè va tenir un atac de cor. Ell estava reclòs els últims anys de la seva vida amb un sanatori, bueno, perquè no lligava amb el món, no? Em sembla que aquesta és la definició, eh? Oficialment diria que estava tocat al bolet, no? Bueno, no, em sembla que més aviat era al revés, que el món i ell no sabien que és una altra cosa. Va, doncs Robert Balzer, quan després de la seva mort van descobrir una quantitat immensa de paperets que podien ser bitllets de metro, la factura de l'estanc, la seva factura d'un restaurant, un cafè, etc. Paperets, on ell escrivia amb una lletra de cos 5, per dir-ho d'alguna manera, ja sé el que vull dir, no? O sigui, il·legible, i a més amb lletra gòtica, i amb una lletra fantàstica, si la veiéssim així ampliada, amb una cal·ligrafia meravellosa, i escrivia petits textos que després potser havia incorporat o no en algun poema o en algun dels seus contes, etc. I de tot això ell en deia Microgrames, perquè realment són micro, bueno, grames de grafia o del que puguis dir-ne, no? Això es va descobrir, com dic, després de la seva mort, i va haver una persona que es va dedicar a desxifrar aquest text, i no fa gaires anys això es va editar, primer en alemany, i després en francès, i en castellà està tot, els Microgrames, jo diria que està gairebé tot o tot traduït. Bueno, són això, fragments, són fragments. Sé que ho va editar Ciruela, traduït pel de Sol, oi? Sí. Són tres volums. Tres volums. I em sembla que és complet, no? Sí. Que és curiós, perquè em sembla en francès, jo crec que no hi és tot. Que no hi és tot, vull dir que no hi és complet. Bé, a mi, Robert Balzer, doncs, és un senyor que m'interessa bastant, o molt, i vaig descobrir justament aquests Microgrames, i bé, jo modestíssimament, també faig servir paperets, llibretetes, paperets, etc., per apuntar coses d'aquestes, no? Jo més que res, perquè si no, no me'n recordo. I aleshores em va semblar bonic, perquè semblava com si amb l'Alícia, de fet, ens estéssim enviant com paperets d'aquests. Naturalment, de moderns que som, ho fèiem a través del correu electrònic. S'ha de dir que la carpeta on jo guardo els correus que ens hem anat enviant, em sembla que hi deu haver com uns 400, al llarg de tot aquest temps. Vull dir que aquí n'hi ha els primers i després alguns de la meitat. Vull dir que és una correspondència que naturalment no hi haurà ningú que li pugui interessar, suposo, però que faria també un llibret bastant gruixut. Doncs justament això. I està bé aquesta correspondència modesta, perquè no tot és parlar de coses divines,
Vull dir que això és el que està bé, no? Vull dir, és, també hi ha la cosa ocasional de no sé, escolta, és que aquest cap de setmana pensava i amb els nanos vam anar a no sé on i vam anar allà, saps? Aquestes coses de la vida mateixa. Vull dir que això està molt bé. Bé, tot això, quan es va acabar el projecte, que és el que l'Alícia ha parlat, jo no m'ho creia, o sigui, no em creia el projecte aquell, no m'ho vaig creure, quasi bé ara, a vegades penso, vols dir? Llavors em miro allà i dic, hòstia, sí. Perquè, és clar, tot ha tingut un caire màgic, però molt màgic. Bé, i aleshores vam dir, home, això, algú també va dir, home, això s'hauria d'editar. Esclar, va dir, jo sé fer llibres de poemes, que veuràs tu, és una cosa barateta, una cosa senzilla de fer, diguéssim, no? Vull dir, punt, tapint els poemes, esmaquetar-los, i xau, i no passa res. Esclar, fotre una peça així, vull dir, estic... Bé, doncs, es va demanar a un senyor, que és el Tom Granero, que és un senyor molt important que ningú coneix, perquè és també d'aquests que sempre està darrere grans projectes. Bé, en Tom, esclar, que ho va seguir tot, va dir, hòstia, així hem de fer un llibre, però com Déu mana, no? Bueno, esclar, i què mana Déu, doncs fer això? Hòstia, bé, ja vam dir, bueno, jo no m'ho creia, jo no sé. Doncs sí, senyor. Bueno, és un llibre ple d'il·lustracions, com calia, amb un disseny extraordinari, amb una elegància exquisita. Bé, doncs aquest és el llibre. Però aquest llibre va donar, o aquest llibre, o aquest projecte va donar lloc també, ja gairebé al final, un dia l'Alícia m'envia un d'aquests dibuixets que hi ha aquí, que ara després va ser allí on la llum, me n'envia un o dos, i diu, mira, ara m'he posat a fer això, tu l'altre dia vaig anar a l'estudi, i podria buscar el correu que m'ho deia, i m'he posat a fer això, què et sembla? I jo, hòstia, vaig al·lucinar que diguessin, no? Jo conec bastant la seva obra i el per què la seva obra, aquesta cosa tan, sempre tan minimalista, que no m'agrada gaire dir això, però, diguessin, i tan elegant, i que diu tantes coses, o que em diu tantes coses, llavors em vaig posar, em van sortir tres o quatre poemes de cop, cosa que no passa mai de la meva vida, no m'ha passat mai això, però quin va passar? I això fins a 12, que és la primera part d'aquest llibre, i que són 12 poemes que vindria a ser com unes meditacions sobre la bellesa, bellesa en ve alta, no la bellesa i l'estal, no, la bellesa en ve alta. I a més, són uns poemes, són iguals d'estructura, són tres versos, i es repeteix, diguéssim, l'estructura del poema. I llavors acaba amb una certa definició, o intent de definició, de què és la bellesa. Per exemple, la bellesa és remor de poema rere l'arbreda, per exemple, etc. I aleshores, quan ja en tenia aquests fets o no sé què, li vaig dir, escolta, a partir dels seus... Aquí sí que és una mica a partir del dibuix que escrius. Llavors vam fer-ho al revés. Vaig escriure 12 poemes i els hi vaig enviar i ella va anar fent, diguéssim, els dibuixos. Per tant, el llibre aquest, Allí on la llum, doncs, que després ho vam editar tan ricament, amb un senyor de Sabadell, que és el Marc Castells, que és un editor dels Dantes, vull dir, d'aquests que el paper, l'olor de tinta, aquestes coses, ens sedueix, doncs ens va fer aquesta edició, que és realment molt bonica. I la Corina, aquí present, ens va fer un epíleg molt, molt bonic, com és degut en ella, i que tanca aquest llibre. Per tant, diguéssim, el que avui venim a presentar era mica els dos llibres. I ara, si us sembla, llegirem les dues o tres primeres cartes, perquè o cartes o correus electrònics, perquè veieu de què va la història, com va començar. Esquirol, 13 de maig del 2013.
a manera de proposta. Toni, des de fa molts mesos, una de les meves preocupacions a nivell artístic és no tant l'obra en si ni el lloc on mostrar-la, que per mi és essencial i sovint el desencadenant de l'obra mateixa, sinó com mostrar-la. La societat actual valora les coses mitjançant paràmetres de temps, quantitatiu, d'audiència, d'estadística, de resultats, codis, dades, informació... És el que s'anomena la realitat indexada. La mirada cap a l'art massa sovint utilitza també aquesta realitat, aquesta mirada artificial, tot i que el seu sentit és ben bé el contrari. Té a veure amb la realitat més viscuda, més sentida i plena de matisos, més de debò. Tinc la necessitat de repensar aquest espai, aquest acostar-se a les coses, a l'obra, més de veritat, d'una manera més directa, amb temps, amb cura, sense fer gaire soroll, amb silenci, amb una mirada contemplativa, que és la que crec que necessita l'art. Ara mateix, però, costa molt donar-li temps a la recepció d'una obra. Habitualment es mira ràpid, per sobre, perquè hem de fer mil coses, en tenim un munt al cap i no tenim temps. Aquestes reflexions sobre com es mira l'art, com s'exposa, em porten a imaginar una obra per ser mostrada, mirada, individualment. Bé, només són pensaments els quals hi vaig donant voltes. Pel que fa a l'obra en si, el treball físic, estic treballant en una mena d'objectes teixits, per dir-ho d'alguna manera, que de fet els veig també com a poemes volumètrics, tridimensionals. Tot això t'ho dic perquè et volia fer una proposta que espero que desestimis amb tota la confiança del món si no t'interessa o si pel que sigui no la poguessis dur a terme. Volia, lentament, anar-te enviant fotos d'aquests teixits perquè, si et ve de gust, n'escriguis alguna cosa. I de la mateixa manera, si tu m'escrius alguna cosa, jo te la convertiré en teixit. De tot plegat, no sé què em podria sortir. Potser alguna cosa també relacionada amb aquest com que et deia abans. No sé si és massa confús el que t'explico. Potser si ens veiem t'ho puc explicar una mica més. Espero de debò que em contestis amb tota franquesa. Una forta abraçada, Alicia. Barcelona, dilluns 13 de maig de 2013. El mateix dia. Alicia, no solament no és confús, sinó que és del tot engrescador. Gràcies, d'acord, per haver pensat en mi. Espero una decebre't. De manera que si m'envies un primer material, te'l tornaré ben aviat, si m'és possible, i si té prou qualitat. Gràcies, una abraçada, Toni. L'Esquirol, octubre del 2013. Toni, treballar a la frontera, al caire del mapa. Aquest fragment del teu text m'ha fet anar a Cantafura a carenejar paisatges. Enfilada sobre una roca es miro enllà i ressegueixo la carena de la muntanya fins que la mirada troba la branca. Carenejo la branca fins que aquesta toca el núvol. Baixo pel núvol i retorno a la muntanya. Fa vent, molt vent sobre la roca on estic asseguda. Miro lluny, pujant i baixant muntanyes, arbres i núvols. La mà que aguanta el llapis reposa sobre el paper. L'atzar ha volgut que un cop de vent aixequés la pàgina i es dibuixés una ratlla a la deriva, com el vent. He convertit aquest atzar en una tècnica. Hem fet, el vent i jo, aquests dibuixos que t'envio i que tenen el seu origen al caire del mapa. El vent a l'era de Cantafura. El lloc i el moment del lloc. L'atzar del lloc. L'atzar del moment del lloc. Dibuixo el vent amb el vent. Dibuixo l'ombra i el vent de l'ombra. Crenejo muntanyes, núvols, arbres. L'atzar és un producte de la meva ignorància o un dret intrínsec de la naturalesa? Es pregunta el nostre company de taula, Jorge Valensberg. I tu? Tu què me'n dius del vent, del lloc, de l'atzar? Una abraçada ben forta, Alicia. Wagensberg fa referència que vam fer un dinar al Wagensberg, desgraciadament va morir perquè realment era un gran privilegiat que hi havia a Lincoln. Vam convidar a fer un àpat que semblava aquella pel·lícula danesa, no recordo com es deia. Festín de Babel. Va ser allò, Aquests senyors, el Salvi i ella, van parar tot allò amb uns... Com es diuen aquells ocells?
Guatlles? No. Ah, becades. Becades. Una becada, fórmula de la mama, que bueno... No, la va fer la mama directament. La va fer la mama. Jo ara ho havia assolit. Va fer la mama, una cosa extraordinària. És que va al·lucinar, perquè realment era al·lucinant la cosa. I que va dir coses molt interessants. I va pillar aquesta frase, que clar, és maca. L'atzar és un producte de la meva ignorància o un dret intrínsec de la naturalesa? Bueno, ja vaig contestar... Vaig trigar alguns dies a fer-ho. Dic, Alícia, t'envio aquest fragment a veure què et sembla. El vent traça una cal·ligrafia que trem a sadegada. Descriu itineraris, travessa guals, collades, marjals. Fa créixer horitzons. S'encela com el vol del falcó abans de batre's damunt la presa. El maldestre vela l'habilitat, pols d'ànimes vers el buit. Fem una altra? Això anava així, amunt i avall. L'Esquirol, 23 de març del 2015. El 84, perdó. Bon dia, Toni, com estàs? T'envio la peça resultes del text Caminar, pensar, escriure. Te l'hauràs d'acabar d'imaginar perquè no sé ben bé com enviar-te-la. Te la descric tal com la imagino. Imagino el que veus a la imatge com una instal·lació. A l'entrada d'aquesta instal·lació hi ha una foto, de mida convencional, on hi ha un banc buit sota un nom sense fulles. A la sortida de la instal·lació hi ha la mateixa foto, però l'om té fulles. La primera foto la tinc feta, és d'un banc que hi ha a la cantera del carrer del Pont de l'Esquirol. La segona encara no l'he fet perquè tot just despunten els borrons. Estic treballant en la peça del principi, està apuntada però encara no està resolta del tot. Una abraçada ben forta. Dimarts, 24 de març, l'endemà, això, no? Sí. Hola, Alícia, m'agrada moltíssim la peça que m'envies i aquesta idea de l'arbre que l'entrada és hivernal i en sortir ja brina. M'agradaria pensar que és l'abans i el després de la lectura del poema, que et dona quelcom. Que et fa brollar alguna cosa de dins i que, amb modèstia, alguna cosa ha canviat en tu després de veure la instal·lació i de llegir el poema. Sí, em penso que aquest és el camí. Em fa molta, molta il·lusió aquest projecte. Tant de bo el puguem materialitzar. Una abraçada, Toni. Però, com veieu, no hi havia cap voluntat d'arribar enlloc, sinó sempre era un dubte, no? Un dubte únic. A mi això em va fascinar, justament, em va fascinar dues coses. La lentitud, que és una paraula que no sé si està en el diccionari ja, o ja l'han treta, però en tot cas un concepte que no existeix, que no existeix en nosaltres, bueno, no ho sé en vosaltres, en mi. Sempre vas adelerat, no? Llegeixes i tens ganes d'acabar el llibre perquè vols començar el següent, abans ho comentava amb Xavier abans, no? Jo deia, tinc ganes de l'altra vida, que no sé quina vida serà, ni on, ni res, dic, espero que tindré temps de llegir per sempre. No tindré mai la cosa de dir, hòstia, que se m'acaba el llibre, que no. I si vull, jo puc anar a llegir i llegir. Això que costa d'entendre, però jo crec que l'eternitat deu ser això, no? Estar llegint sempre, que és el que més gust ens pot fer. Sí. Que no tens cap problema. El no llegiu el portaran a l'altre barri també, perquè així podràs començar per allà, per aquí, seguir, no sé què, i mirar rebent novetats, perquè això sí, no? Farem un contracte amb l'amo que les novetats arribin. I és clar, i tu estaràs allà sempre llegint, i sempre. I ara torno a llegir-lo, i ara del revés, ara començo per l'últim poema i acabaré pel primer, etc. Fantàstic, no? Aquesta lentitud, aquest projecte va ser un projecte de lentitud, per això la manera de mostrar-ho va ser de lentitud. La gent venia i els deien, tranquil·lament, el camí està marcat, vam fer unes fites, de pedres blanques, al capdamunt n'hi havia una que hi havia una o dues paraules d'un poema
de manera que anaven llegint i anaven fent el poema, a poc a poc. I les fites també servia per veure's, no? Per veure per on continuava. Pescar tot això a poc i així, no? I de fet, el Ton Granero és tant. Perquè això, un dia jo me'n vaig adonar, si veieu la portada, doncs és una foto gran que hi ha fet amb teleobjectiu, bueno, no sé si ho veieu, però que hi ha un grup de gent caminant, no sé què, uns arbres, uns tals, i un camí. Però el paio el fotre va agafar una persona sola caminant. Vull dir, va tallar-ho per fer... Que era això, era això, era aquesta imatge. Algú que anava cap allà i... va. De fet, era una de les coses que més agraïa la gent, sí, del Toni, quan nosaltres els fèiem aquesta proposta de dir, si aneu sols, ho podreu disfrutar més, no? Llavors feia riure perquè hi havia vingut gent en grups i marxaven sols, tot el grup, però un més endavant que l'altre, no? Llavors l'altre micrograma, sembla que no us l'hem dit, eren quatre, que un es deia micrograma del teixit, del lloc, del mur i del núvol. Llavors a vegades tornaven en el següent i venien sols i després ens agraïen moltíssim, a dir gràcies per haver-nos recomanat perquè l'experiència de caminar i rebre això sol era més potent que no pas amb el grup, que vulgues o no, doncs vas xerrant, no? I vas parlant d'altres coses i se t'escapen moltes de les que ja hi ha i no veus, no? Que de fet les petites intervencions que hi havia en el bosc, en els camps, anaven destinades a això. Per exemple, una de les intervencions sonores era en un lloc on la natura fa una porta així natural, amb unes pedres i vens d'un camí molt eixorc, que deia en Toni, molt sec, i en aquesta porta llavors s'obria cap a un espai molt verd, amb camps. Doncs allà hi vam col·locar doncs, aquesta intervenció sonora d'en Servi, que era simplement amplificar el so del mateix lloc, però més alt del conte, no? Llavors, clar, la gent quan entrava allà, hi havia alguna cosa estranya perquè el so era normal, però clar, el volum no n'era tant, no? I llavors això l'únic que feia era de... què passa, no? Obrir. I les petites coses que anaves trobant feien això. Obrir la percepció, i eren tan petites que llavors moltes vegades quan arribava, quan tornava la gent, ens deia coses, es havia fixat en coses que ens deia, això ho ha posat vosaltres? I no, i era del lloc o al revés, no? Vull dir que eren coses que el que feien era fer-te estar atent al que ja hi ha i que el que ajudaven els poemes i l'obra era a veure, no? I simplement això, que a vegades per anar de pressa no veiem, no? Una altra cosa molt guapa era que va començar el febrer, març, abril, maig, 4 mesos, no? I clar, la natura anava canviant. Per exemple, al febrer els camps, doncs, no, començava a sortir una mica d'herba o oni. No? Després va anar a l'últim, l'herba era molt alta ja, no? Per exemple. Els ocells, doncs al començament no. Va nevar. Hi ha unes fotos aquí del març, em sembla que era el març, no? Va fer una nevada una mica fora de temps o així, és que allò tenia un altre aire, no? I clar, la gent que va anar venint, va haver-hi molta resposta de persones, vull dir que va passar moltíssima gent per allà, doncs, és clar, es anava fixant en coses que mai s'hi haurien fixat, segurament, no? Perquè es creava aquesta atmosfera de descoberta, fins i tot de descoberta interior. Què fem? Vols llegir-me aquests? Va, alguns d'aquí, si us sembla. I ja està. Dels primers, diguéssim, no? D'aquests que és aquesta meditació, si es pot dir així, sobre la bellesa. Allí on la llum de la tardor trem i el silenci sonor del migdia reposa el bosc incandescent, allí és on comença el gaudi del temps sense temps, la vida austera i melangiosa. La bellesa encara pot salvar-nos, ara que només la sospita
sembla creïble. El segon, repeteix, allí on la llum de la tardor trem i esdevé una taca d'or esclada per una pluja de traços, allí és on comença el teu trànsit per camins molt difusos, plens de paranys i d'eixides cegues. La bellesa que cerques s'amaga rere l'indret on habita l'essència d'allò que ets. Tercer, allí on la llum de la tardor trem i reprodueix el so fred, i reprodueix el so del fred que t'arriba com ratlles d'horitzó recosides. Allí és on se sent el crit d'aram de l'esparver damunt dels rostolls de l'ànima. La bellesa essencial de la natura rau en aquell sol punt que concentra tot l'alè creador. Alè creador. I ara potser al final d'aquests, o els dos últims. Allí on la llum de la tardor trem i encén uns fruits d'aigua que ningú ja no aplegarà, allí és on comença el destret del pensament cercant l'indret on aturar-se, on dir-se. La bellesa és el que et torba quan contemples el postrer raig de sol travessant un fil d'aranya. I l'últim... Allí on la llum de la tardor trem, quan la foscor comença a arrossegar la calç blanca de la morada, allí és on cal cercar les paraules i els silencis per dir, per dir-te. La bellesa és el poema no escrit, apenes percebut, que comença a habitar-te. Com veieu, sempre és la mateixa estructura, alguna variació, si no diríeu que us enredem. Aquesta primera part, que es diu 1, comença amb una cita de John Berger que diu "Just send a color", diu, envia'm només un color. I això també és un llibre que l'Alicia em va ensenyar i descobrir, de Berger, que l'he llegit com, fins i tot com a poeta, que és extraordinari, i com a pensador i com a tot, no? Que va fer amb, com es diu l'altre? La correspondència, no recordes? Bueno, és un llibre fantàstic, és això, és aquesta correspondència. El que passa que el Berger ho feia amb un artista, no me recordo com es diu ara. Va, és igual. I és un llibre extraordinari, un llibre d'aquests d'art, d'aquests grossos i tal, fet a Barcelona, curiosament, fet imprès a Barcelona, editat a Barcelona. I és això, no? L'Eulàlia Bosch, que els hi va fer el treball. Eh? L'Eulàlia Bosch va ser qui va. Exacte. Va, doncs, ell li diu a aquest senyor amic seu, artista, diu, envia'm un color. L'altre li envia un tros, així, perquè està tot reproduït. Envia un tros de paper d'aquest, d'artista, aquests de barba i aquestes coses guapes, de color carmí, carmí, vermell intens. A partir d'aquí, el Berger li contesta i s'enrotlla, no? Vull dir, pam, pam. L'altre sempre li va enviant dibuixos, esbossos, algun tros de text, però ja es veu que no li anava, no? La cosa, el seu llenguatge és aquell. Que és, no, curiós, que és clar, no? Cas de l'Alícia, ella a vegades m'escrivia que és que el poema ja estava fet. Saps què vull dir? Vull dir que, esclar, com jo soc una patata fregida, dibuixant i fent qualsevol cosa, diguéssim, d'art o artística, vull dir, ella m'escrivia i em fotia una descripció d'aquesta peça funciona així, no sé què, i estava fent un poema. Vull dir que, no sé per què no els hi... Bueno, és igual. Va, llavors, tot això, com dic, això va anar, això ja estava com a projecte acabat, ja estava en construcció de fer el llibre i tot això, i aleshores va sortir aquesta oportunitat. I aleshores la segona part, d'aquests que són 12 poemes més, que es diu 2, que van ser poemes que jo li vaig enviar i ella va fer uns dibuixos alegòrics, o digui com vulguis, no?
Per exemple, aquest, abans del gest, abans del traç, abans del mot, el buit t'ha de corprendre del tot. Llavors la forma comença a trobar el lloc on ser, la casa on habitar. Aprendre de la mirada, contemplar la llum, romandre inalterable, com un far que sempre manté viu el foc interior. Tenir consciència de ser tan sols l'instant d'una infinitud. Saber sense saber. I més endavant... Foscos alzinars, color d'infantesa, t'alcen amb potents braços vers enllà i més enllà. Com la poesia, aquest valor perenne de l'efímer, sense límits perceptibles. Abans Alicia deia que, quan he començat, no, ha dit que en fi, que la meva poesia o això, que ella sentia que, quan ho llegia, que podria ser el que, en fi, el que ella voldria expressar, no? I de fet, a mi sí que em passa que amb tota la seva obra ella fa allò que jo no sé fer. Però que estem dient el mateix, estem dient el mateix. I què més? Esteu cansats? No, ja. Això pot durar fins demà. Vull dir que al vespre podem enretirar una mica de llibres, dormim aquí una estona, etc. Ens fem pujar unes pizzas, per dir-ho així. No sé, sí. Si pregunteu, sabeu alguna cosa, no sé. Si ho sabem, respondrem. Quan repeteu l'experiència d'aquestes passejades individuals? Uh-huh. Crec que ara... Bueno, mira, et diré una cosa. L'any, el curs passat, 17-18, curs acadèmic, aquí a Barcelona hi ha un projecte, que suposo que sabeu, que es diu En Residència. És una cosa que organitza l'Institut de Cultura juntament amb l'Institut d'Educació. I consisteix que un artista s'instal·la en un institut i passa tot l'any, bueno, metafòricament, passa l'any en l'institut. La cosa bona és que els alumnes que participen amb aquest artista, participen del treball amb aquest artista, són voluntaris. No, però consta com a crèdit, bueno, no sé, aquestes coses esotèriques de l'ensenyament, no sé què, crèdits, no sé què històries, no? Vull dir que els nanos que s'apunten a això són voluntaris, en principi que ho han triat ells, i això els hi val per no sé quina altra cosa. Bé, doncs a l'Alicia la van convidar a l'Institut Balmes a fer aquest any aquí, no? I ella va dir, bueno, doncs que el Toni treballem molt junts i no sé què, i van dir, bueno, però jo anava de paquet. Vaig fer de paquet. Però jo vaig, en principi, l'Alicia que deia, això era cada setmana 2 hores, de 8 a 10 del matí, els dijous. I clar, una classe, diguéssim, que començava a les 8 del matí, no sé què, i l'Alicia, com em va veure amb el ballet i això, diu, no cal que vinguis tots els dies, t'has de llevar tant d'hora, vine de tant en tant i farem alguna cosa així, de poesia i tot això. Bueno, jo hi vaig anar el primer dia i vaig anar tots els dies, perquè em vaig trobar fascinant. Bueno, l'Alicia pot explicar el projecte, quin va ser, que va ser una cosa fantàstica, que va acabar sent una exposició a la Casa Elizalde. Però tot plegat va tenir una... I ara per què ho explicava, això? Entremig, a meitat del curs, un dia l'Alicia va explicar això dels micrograms i tot el rotllo aquest. I, hòstia, aquests nens van quedar fascinats. Van dir, home, nosaltres ho volem veure, això. Sí, senyor. Doncs un dissabte, un diumenge, no se me'n recordo, un dissabte, un diumenge, i van anar, no tots, hi van anar, no tots, perquè, bueno, era impossible que tothom vingués bé, etc. No?
i vam reproduir-ho. O sigui, es va reproduir. L'únic que, esclar, no hi havia les instal·lacions a l'església, es va substituir per un vídeo i unes fotografies i etc. No? Plovia bons i barrals. Aquests paios deien que no, però és que això de ser jove és fantàstic, perquè jo vaig dir, hòstia, però no podem caminar perquè això està plovent. Va dir, no, si no plou. No plou. Vam fer l'anada, vam fer la tornar mullats com les gallines, i es va produir, aquesta màgia es va produir. O sigui, amb nanos, a veure, de 14 anys, 15, no? Sí, 15. Que al principi diries, ui, el rock i no sé què més. No, no. No, no. El rock que deu ser passat de moda. El rap. El rap. Uau, escolta, sí o no? Sí, sí, va ser una experiència, bueno, és que no es pot explicar, vull dir, ens ho vam passar molt bé, ells es van implicar moltíssim en tot el projecte i de fet el que jo els proposava com a tema així de treball tenia molt a veure amb microgrames i per això el micrograma es va anar sortint i va ser la cosa perquè ho vam anar a veure i allà el que diu en Toni no hi havia res, però com que ells ja ho portaven una mica viscut per totes les classes i bueno, i el lloc i el que va passar doncs va ser una cosa molt bonica. Clar, l'Alicia durant aquest any, aquest curs, els van anar fent exercicis de percepció que mai havien fet. És clar, el mirall, el pujar al terrat a dalt, un amb els ulls tancats i l'altre descrivia el que veia i l'altre amb els ulls tancats dibuixava sortir al carrer amb un mirall aquí sota, que veu el món al revés, com funciona. O sigui, unes percepcions que ells mai havien... És que se'n van adonar, ells pensaven bueno, que seria la professora d'art, i que farien aquells guixos horribles que hi havia a la sala, no? Aquells guixos, i allà hi copiar-se. És que allò anava d'una altra cosa, i se'n va adonar... Bueno, és... De fet, al final, que es va fer com una mena de... que tothom escrivís un text, a veure què havia... I tothom deia, és que esclar, ara m'ho miraré tot d'una altra manera, no? Un dia van anar a una exposició que hi havia a la Casa Elizalde, perquè està molt a la vora, no? I van veure una exposició, bueno, d'art molt conceptual, no? La sort que hi havia l'artista, i els hi vas, o sigui, d'entrada és allò, aquella cosa, hi havia com unes grans murades de paper. De papers així, no? I, clar, sobtava una mica. Però aleshores l'artista en qüestió els hi va explicar doncs, que hi ha murades, hi ha murs que divideixen. I esclar, això ja els hi va sonar coses actuals. A partir d'aquí van començar a reflexionar sobre com podies tu explicar aquestes separacions, aquests murs que construïm nosaltres, mentals o reals, i fer una, en aquest cas, una instal·lació que et faci reflexionar sobre això. Clar, aquell dia al tornar, també, bueno, el dia següent, també... Allò, a veure, què us va semblar allò? No, esclar, hòstia, fantàstic. Una cosa que segurament un mes abans haurien dit, hòstia, però no hem entès res, no, aquí? Per tant, ells sí que van dir, hem après a mirar les coses d'una manera diferent, a tenir una altra mirada sobre l'art i molts també deien sobre la vida, sobre el nostre futur. De fet, encara quan fem coses, molts d'ells venen aquesta... Vam fer una presentació d'aquest llibre a la Sala Tàpies, a la Fundació, i van venir molts, vull dir, som del club de fans. No està molt bé, vull dir, és això, hòstia, tu, els tios que no tenien cap obligació ni cap res, vull dir, podien haver passat de tot i xau, i segueixen pensant que se'ls hi ha donat alguna cosa que ha valgut la pena, no?
Vam estar nosaltres, jo vaig aprendre molt, eh? Jo s'ha de dir que jo era un ase abans. I ara també, però menys. Allò, les orelles més retallades, ja, no? Les orelles de burro. No, no, és que és veritat, eh? I no sé, potser que abans de respondre a ell, que hem deixat una mica... De dir quan tornarem a veure, una mica la, en Toni, jo, bueno, penso que aquest treball per això ha sigut tan sincer, tan de veritat i tot, perquè no volia, no tenia una de dir volem fer això, sinó que es va anar fent, no? I ara una mica la intenció, bueno, em sembla que ens ve molt de gust tant en Toni com a mi seguir treballant, però sense saber tampoc on anem i qui sap si quan tinguem més treball tornarem a fer més micrograms o una altra cosa. Bueno, vull dir que poder treballar amb aquesta llibertat en art és, bueno, és un tresor, penso, no? Perquè si hi ha un temps hi ha una cosa i és com que això que deia abans ell, no? I el poder l'altre dia una mica també per casualitat li vaig enviar quatre notes d'un paisatge, a mi m'agrada anar a caminar al dematí molt d'hora i quan vaig tornar li vaig escriure quatre coses de les que havia vist, perquè aquells paisatges amb aquells camps gebrats, amb el so del corb, i és que veig els seus poemes escrits per tot arreu, però li deia com seria un teu poema d'això, no? I li escrivia quatre coses. I l'endemà em va enviar el poema. però un poema preciós, una cosa... Pensava que no t'havia contestat, tu. I bueno, aquest poema està allà, jo me'l vaig mirant i bueno, ja ho veurem. Sí, és això de la llibertat, eh? No tens una obligació de res, no? Vas fent. I... no sé. Jo, per mi ha estat molt, molt important, tant a nivell personal, diguéssim, personal com a nivell artístic, ha estat una cosa important. I home, com podria tornar a fer? Tornar-ho a repetir és impossible, perquè és impossible, perquè és que aquí surt retratat, la capella es va filar tota. Filar, molt callar. Filar. És que això no es tornarà a fer mai més, penso. Però és que més allà no hi ha electricitat. Llavors, com que es projectava en coses i tal, es havia de portar un generador. Una burra, també. Però és que s'havia de posar en un lloc que no se sentia el soroll. Bueno, vull dir que, però aquí tenim en Salvi, que és aquell senyor que està allà darrere, sempre darrere, que fotia una pana meravelles. Salvi. Sí, home. Sí. I ens va dir, prou, la propera on està l'exposició, amb llums i amb l'ascensor. Una cosa normal, que diguéssim, Perquè el camí és, sí, pujar i baixar el generador amunt i avall era una cosa potent, però impagable, també. Ell va fer la música també del vídeo del primer programa. Allò era una meravella, perquè tu estaves, o sigui, anaves caminant i senties de sobte com una mena de so, no? Una cosa que... Perquè no deies, és una música, una melodia, no, era com uns sons, no? Unes coses que... Estava tan integrat que pensaves que realment, no sé què era, però era alguna cosa d'allà, i no. Perquè una mica, no sé si ho vols explicar tu, saps? El treball estava molt fet també des del lloc, no? Jo treballo molt des del lloc i en el lloc mateix, a partir del lloc, en el lloc, i aquest treball, bueno, en Toni potser no és tant el lloc en si, però sí que és natura, i allò és natura, i en Sarvi doncs treballava molt des de l'emoció del lloc, i el que va intentar és buscar quin so tindria l'emoció que tens caminant per aquell espai, no? Penso que, bueno, que es va aconseguir bastant, perquè és una melodia que senties en un trosset del camí només, però que te l'emportaves i en algun lloc que ja no la senties físicament, la senties igualment perquè la tenies a dins i que es repetia en cada micrograma, no? Però és perquè una mica realment responia a l'emoció tal com ell viu el lloc o com el visc jo, o en Toni, no? Perquè és una emoció molt compartida.
Sí, en el començar el llibre hi ha tres textos com teòrics, diguéssim. El primer és de Joan Noguer, que és el director de l'Observatori del Paisatge de Catalunya. Bueno, que... I ha reflexionat molt sobre la idea del lloc. És un geògraf, ell parla del lloc des del punt de vista de la geografia. Punt de vista de la geografia, però és clar, el lloc és un lloc imaginari, un lloc real, un lloc de memòria, un lloc de dolor, un lloc que cadascú té els seus llocs. Aleshores, clar, és això, l'Alícia, tot el territori aquest és realment el seu lloc. No? En el meu cas, és un, clar, jo visc aquí, ella està allà, bé, surt a les 5 del matí, allò ben d'hora, com diu, a caminar, i és que fa dos passos i ja és al carrer, ja podria ser al bosc o al camp. I clar, jo faig dos passos i estic al metro. I ja és més depriment, no? Per tant, però jo tinc una virtut, eh? Jo en poca estona que vagi, per exemple, a fer un... Per exemple, tot això em va carregar les piles, el poc que vaig estar aquí, vull dir, em va servir de molt, saps? Perquè ho tinc tot aquí, el meu lloc, aquest lloc, que és un lloc imaginari que està aquí, però que el somio i que hi visc, malgrat agafar el metro i totes aquestes merdes, eh? Vull dir, saps? És això. Hi ha textos també d'en Pigem, no?, que parla d'art i espiritualitat, textos de qui més? De, bueno, Pere Balsac, del Traió, Anna Palomo, Víctor Sunyol, bueno, etcètera, no? Tota gent que agafen aspectes diversos. I està bé que ja en teniu prou, doncs vinga. El poema de la Mary Oliver. Sí, cal fer-ho. Sí, cal. Sí, a mi veieu que Toni, això de la generositat és una cosa increïble. Eh? Per què? És a dir, fins i tot avui, que és el dia que ha de presentar un llibre seu, em fa llegir un poema de la Mary Oliver. Ah, perquè aquest sí que és bo. No com tu. Jo us puc dir, ara us ho explico, collera. Jo vaig haver d'anar, sabeu on és? El nostre Fuji és la Mola, sí o no? A Catalunya, vull dir, la Fuji, el Montserrat, la Mola. Bueno, almenys pels de Sabadell. No sé si ho sabíeu. I un dia vaig haver d'anar a acompanyar a la Dolors amb una casa de pagès, que és la casa del Marquet de les Roques, que és on el Pere IV hi anava de jove i feia l'animal i totes aquestes coses. Vale. I ella tenia una reunió d'importants allà. Fantàstic, jo vaig deixar-la, vaig dir, aquí dues hores torno. I me'n vaig anar, vaig pujar al bosc i a mitja muntanya hi ha la Font del Llor. Tot això apunteu-vos-ho, que val la pena. La Font del Llor. I vaig anar-hi amb la senyora Oliver, vam anar-hi tots dos. I em vaig posar allà, que és un lloc de la meva infantesa, és un lloc de la meva infantesa, un lloc real de la meva infantesa, em vaig posar allà. Vaig estar llegint aquest llibre de cap a peus i de peus a cap. Vaig estar dues hores llegint. I jo em, bueno, no ho puc explicar. No es pot explicar, no tinc paraules. És veritat, després em vas escriure un missatge. Que vaig escriure, eh? Vaig arribar i vaig dir, noia, gràcies, gràcies, gràcies. De fet, tens molt en comú, no?, amb la Mary Oliver. No, no vas pel bosc amagant llapis com fa ella, com feia, perquè clar, ja acaba de morir. Ella també tenia el seu lloc i era de caminar molt, tota la banda aquella de Nova Anglaterra, al costat del Boston, de l'oceà, i diuen això, no?, que anava caminant cada dia i per no anar escrivint amb llapis se'ls deixava amagats en els arbres, perquè un dia li va passar que va arribar i no tenia llapis, no podia escriure el poema que li arribava, no?, en aquell moment. Doncs, per la generositat del Toni... No, no, no. És un poema que es diu Invitació. Compreu, que en tens molts o no? Doncs compreu... És candidat també al Premi de Llegir. Eh? És candidat al Premi de Llegir. Home, espero que guanyi, eh? Però de debò, eh? I agafeu el llibre i un dia aneu al lloc aquest que tots teniu i llegiu aquesta dona, aquestes dues dones, perquè a veure, l'Oliver ho escrivia en anglès, però aquí la nostra amiga... La Maria Oliver. La Maria Oliver ho escrivia en anglès. Germana de Pere IV. Sí, home, sí. Família, família.
us llegiré un poema que es diu Invitació, que em sembla que va una mica, no?, amb el, lliga amb el que heu fet vosaltres, no?, en aquests micrograms. Invitació. Tens temps per sortir només una estona del teu dia, important i atrafegat, per sentir les caderneres que s'ajunten al camp ple de cards, en una lluita musical, per veure com entonen la nota més alta o la més baixa, o el goig més efusiu o el més tendre. Els seus becs durs i esmussats veuen l'aire mentre lluiten melodiosament, no per tu, ni per mi, ni tampoc per guanyar, sinó per pur plaer i gratitud. Creu-nos, diuen, és una cosa ben seriosa, tan sol estar viu, aquest matí fresc, en aquest món romput. T'ho suplico, no passis de llarg sense aturar-te i assistir a aquest espectacle una mica ridícul. Podria significar alguna cosa. Podria significar-ho tot. Podria ser el que Rilke volia dir quan va escriure "Has de fer una altra vida". Cuidado, o sigui, és que clar, a vegades, no sé, dius, home, això deu ser un ecologista que, que els diumenge al matí se'n va donar el vol i escriu les cadernes, no, no, és que està tocant os, vull dir, aquesta està explicant això, però collons, està tocant os, has de fer una altra vida, bueno, escolta, ja no diguem res més, és un llibre fantàstic, absolutament fantàstic, i bueno, jo sí que us encoratjo que llegiu la senyora Oliver, i si no l'heu citada com a d'això, guanyadora, malament, Ens farem enemics. Gràcies, Xavier, gràcies a vosaltres per la paciència i, bueno, ja està.